I després de 3 dècades de litigis s'han començat a enderrocar els locals comercials de la urbanització Peníscola Platja. El veïnat ha denunciat durant anys que es van construir de forma irregular. Ha estat un dels conflictes urbanístics més complexos i llargs de la costa de Castelló, un conjunt de locals comercials construïts en esta urbanització però de forma il·legal. 3 dècades de litigis després, les màquines han començat la demolició. Per fi la imatge que el veïnat volia veure. La justicia viene tarde, pero al final llega. Y al final pues han tenido que tirarlo porque nos han dado la razón. Porque realmente aquí se construyó sin permisos. Tot i les nombroses sentències, diversos recursos legals i dificultats administratives han ajornat la sentència. Anys en què els immobles en primera línia de platja han quedat en un estat total d'abandonament. Hasta ratas hay de hechas. Pero es que Peñíscola no se merecía estar esto como estaba. Porque Peníscola es un pueblo bonito y este no es bonito. Però la sentència ha causat malestar entre propietaris de locals com Jaime, que asseguren haver-los adquirit legalment. I han pagat contribució, ens va donar llum, aigua. Jo me quedo impotent ante una llei que no estic d'acord. Una volta reduït en derrocs, la incertesa és què passarà amb el bloc. Uns terrenys urbans que avui es cotitzarien a preu d'or.